A l'Escola Vedruna estem convençuts que cal educar en tots els àmbits de creixement de les persones, l'intel·lectual, el d'autonomia personal, el de valors i el social. Tenim clar que cal potenciar relacions d'empatia entre els nostres alumnes, amb els altres i a l'entorn. Treballem per potenciar consciències que ens ajudin a construir un món millor, creant un clima positiu i motivador per tots i cadascun dels nostres alumnes. En definitiva, a l'Escola Vedruna, la nostra feina se centra en acompanyar persones.